Els robots socials assistencials interactuen amb nosaltres amb diferents finalitats. Ajudar persones amb demència en jocs per estimular la ment, donar suport en la teràpia per persones autistes o ajudar persones amb necessitats especials en el seu dia a dia. Europa vol utilitzar aquests robots sobretot en l'àmbit de la salut. El seu desenvolupament, però, planteja interrogants ètics. Aquests robots, quina aparença haurien de tenir? Els haurien de dissenyar en forma humanoide, en forma d'animal, o per contra no s'haurien de semblar a cap ésser viu? I hauríem de fer que la seva interacció amb nosaltres es limités a assistir-nos física i cognitivament? O està bé que els programem perquè, a més, també ens puguin donar conversa amb finalitats socials? Per exemple, els haurien de fabricar com un recurs contra la solitud? Totes aquestes preguntes tenen a veure amb el risc de l'engany. És a dir, que l'usuari tingui falses creences sobre el robot o sobre la seva relació amb ell. Per exemple, que la persona pensi que el robot l'entén, que el robot se l'estima o que és un amic. Aquesta situació es pot donar fàcilment quan els robots s'utilitzen per ajudar persones vulnerables, com gent gran o nens amb autisme. L'engany és un risc que la Unió Europea vol evitar, com mostra la seva proposta de regulació de la intel·ligència artificial de 2021. Però des d'un punt de vista ètic, l'engany per què és o no moralment acceptable i sota quines condicions? És inacceptable de per si o és incorrecte només si és intencionat per part de dissenyadors o programadors del robot? I si aquest engany és justament clau perquè el robot dugui a terme la seva tasca de forma eficient, seria llavors acceptable pels beneficis que produiria? I què passa amb les conseqüències negatives que se'n poden derivar, com ara que l'usuari desenvolupi una dependència emocional amb el robot? Per evitar l'engany, Europa demana transparència. Cal deixar clara la naturalesa artificial dels sistemes d'intel·ligència artificial amb qui interactuem. Però és la transparència la solució? S'acaba el problema si l'usuari sap que està interactuant amb un robot, però tot i així hi manté un vincle emocional? Què passa si l'individu vol entrar en una relació no autèntica? Imaginem que són feliços amb una relació així. Seria igualment reprovable o condemnar-la seria una actitud paternalista? El desenvolupament de robots socials demana que ens fem aquest tipus de preguntes des del mateix inici del procés. Cal valorar quina aparença donem als robots, quin tipus d'interacció programem i per quins objectius. I tot això per promoure la bona relació amb el robot, que serà aquella que ampliï la possibilitat de fer i de ser dels usuaris.